Bé, moltes gràcies. Jo intentaré no passar-me de l'hora, malgrat, ho seré franc, tinc bastant de fato. Bé, una cosa que voldria dir a les dues persones que han presentat un treball de recerca és que ens interessava molt donar veu a aquestes persones, perquè a vegades sembla que la festa només s'aixeca des de dalt o des de les altes esferes o des de la investigació, i la festa també s'aixeca des de les bases, des de la pedrera, des de la gent que comença de jove a sentir uns colors, a sentir un vincle afectiu i sentimental i vivencial amb aquesta celebració. Algú potser, si alguna cosa penso que ens poden recriminar a l'hora d'incorporar nous balls o d'incorporar o d'intentar incorporar, com estem fent enguany, la figura del Sant Patró a la festa, és potser això, de que una cosa és tradicional, és popular, quan el poble l'ha assimilat, etc, etc. Clar, no és el cas d'Igualada, que les coses quan per ser tradicionals algun dia van començar, però sí que és veritat que si nosaltres hem de construir una festa perquè aquesta festa ha tingut un període doncs, de poca salut o de poca activitat, el primer que hem de fer és mirar una mica què ens diuen els arxius, quina és la nostra informació, i a partir d'aquí intentar que ens la carreguem. És a dir, no dic que no es puguin crear coses, però si podem trobar el que és pròpiament nostre i pròpiament identitari, i a més podem aconseguir que la gent s'ho cregui, crec que haurem fet un treball més reeixit que si no pas comencem a crear el que jo anomeno els atacs incontrolables de creativitat i que es prodiguen per tot Catalunya. Igualada n'és un cas paradigmàtic, però no l'únic. Bé, jo us parlaré, deixeu-me un moment, els demano disculpes. Agilitzarem el transcurs de la presentació. Bé. No són masses les notícies que tenim sobre l'apòstol Bartomeu, i menys encara les que ens dona el Nou Testament. En tot cas, només apareix en quatre llistes del Col·legi Apostòlic que apareixen a l'Evangeli de Mateu, el de Marc, el de Lluc i els Actes dels Apòstols. L'Evangeli de Joan no l'esmenta, però sí que esmenta un deixeble anomenat Natanael, el qual sembla que no era sinó Bartomeu. Perquè Bartomeu és un nom patronímic que pot utilitzar-se sol, però que també es pot considerar un nom propi. Aquesta identificació sembla doncs que és més que probable, perquè el quart evangeli, el de Joan, quan el narrador consigna la seva primera trobada amb Crist, Sant Joan introdueix nous deixebles que inicien el tracte amb el mestre, i un d'ells, Natanael, que era de Canà, Joan 21:2, se'ns presenta el mateix evangeli com a amic de Felip. Atès que els evangelis sinòptics, Mateu, Marc i Lluc, consignen Felip i Bartomeu sempre junts en les llistes dels apòstols que hi apareixen, sembla confirmar la tesi que Bartomeu i Natanael eren un mateix personatge. La narració de Joan, a més, és molt bonica, perquè posa en boca de Crist un elogi al patró d'Igualada. Diu, l'endemà Jesús resolgué d'anar-se'n a Galilea, a trobar Felip, que era de Betsaida, al poble d'Andreu i de Pere, i li digué, vine amb mi. Felip trobà Natanael i li digué, hem trobat aquell de qui van escriure Moisès en el llibre de la llei i també els profetes. És Jesús, fill de Josep, de Natzaret. Natanael, és a dir, Bartomeu, li contestà, en pot sortir res de bo de Natzaret? I Felip li va dir, vine i ho veuràs. Quan Jesús veia Natanael, és a dir, Bartomeu, que venia, digué d'ell, mireu, un veritable israelita, digne d'aquest nom, un home que no enganya. Natanael li va respondre, d'on em coneixes? Crist li va dir, abans que Felip et cridés, t'he vist sota la figuera. Natanael li va dir, mestre, ets el fill de Déu, ets el rei d'Israel. Crist li va respondre, per què et dic que he vist que t'he vist sota la figuera i ja creus en mi? Doncs veuràs coses encara més grans. Però tenim davant doncs, una figura que rep un elogi de Crist com un home recte, com un home model a seguir. Bartomeu doncs, sembla que era fill d'un cananeu anomenat Ptolomeu i per tant era palestí, i el seu nom real sembla doncs que Natanael Bartolmai en arameu, i d'aquí vindria fill de Ptolomeu en arameu, Bartolmai, i en grec Bartolomaios. Bartomeu sembla que hauria predicat a l'Índia, juntament amb Judas Tadeu hauria predicat a Armènia, del qual són els patrons de la seva església, patrons de l'església armènia. I el seu final va ser un dels més durs d'entre els apòstols, perquè va ser escorxat de viu en viu, li van arrencar la pell, i finalment va ser decapitat.
Per tant, a prop de l'indret on va ser martiritzat, prop de l'actual Turquia, hi van edificar un monestir, actualment en runes, perquè durant la Primera Guerra Mundial els turcs el van destruir, però les seves relíquies, que procedien d'un lloc mític de culte de, paleocristià com la Basílica de Dura Europos, doncs, són custodiades i venerades a la Basílica de Sant Bartolomeu a l'Isola Tibertina de Roma. No sabem des de quan és patró d'Igualada, no ho sabem. És una de les coses que mossèn Segura en fer la història d'Igualada més esplany, però en tot cas tenim un document d'entre 1290 i 1291 i aquest document, que està en un volum notarial d'Igualada, d'aquests anys, no podem precisar l'any exacte, perquè fa de molt mal detall, sembla que és un plec d'aquests dos anys, però que està tot desordenat, i doncs segurament era un quadern que actualment, doncs, potser antigament estava plegat així i actualment està plegat del revés, per tant no sabem quins fulls van davant dels altres perquè podria haver tingut una alteració de l'ordre, però en tot cas surt esmentat Maimó Bonfill o Maimó Bofill. Maimó Bofill surt documentat com a Maimonus Bonfill Patronus et Fundator Hospitalis et Capelle Sancti Bartolomei de Aqualata. Per tant, el tenim doncs com a patró i fundador de l'hospital i capella de Sant Bartomeu d'Igualada. Aquest senyor va fer un testament el 1306. Aquest document també és molt interessant perquè a part d'això tenim la capella i tenim una deixa, això és el testament d'una tal Elisenda, muller de Pere Vidal, que va fer testament entre 1282-83, tampoc podem precisar l'any exacte per uns raons molt similars, però diu que la seva sepultura la vol in cimiterio, és a dir, el cementiri, Sancte Maria de Aqualata. I després fa una deixa que diu item operi Sancte Maria de Aqualata et operi Sancti Petri, és a dir, a l'obra de construcció, l'obra volia dir els que es cuiden del manteniment de l'església, bàsicament, no els que la construeixen, perquè potser ja està construïda, a l'obra, és a dir, a l'edificació, al manteniment de Santa Maria d'Igualada, i també a l'obra de Santa Maria i Sant Pere, dos diners. I després diu item operi Ecclesia de Aqualata, dos sous. Ecclesia de Aqualata. Si cal desmentar Santa Maria d'Igualada, mossèn Segura especula que aquesta Ecclesia de Aqualata és la capella d'Igualada i la capella no era altra cosa que Sant Bartomeu. Però aquest document que us ensenyo aquí, concretament és aquest punt d'aquí. Sí, ja ho sé que costa, però ho entendreu. Entendreu per què us ho poso ampliat. És de difícil lectura. Aquí tenim una I i una T, item, vol dir i també, i aquí hi ha el problema. De Aqualata, sense cap mena de dubte, d'Igualada, però aquí tenim un mot o dos. Tant podem llegir hospitali, la qual cosa ja voldria dir que implica hospital i capella, com operi ecclesie. I aquí tenim un problema. Si és l'obra de l'església, tant pot ser Santa Maria com la capella de Sant Bartomeu, i si és hospitali, evidentment que estem parlant de l'hospital de Sant Bartomeu d'Igualada. Aquest seria el primer testimoni de l'hospital si llegim hospitali, i seria el primer testimoni de la capella de Sant Bartomeu si entenem com operi ecclesia de Aqualata i que aquesta església fos la capella de Sant Bartomeu. En tot cas, no ens, volia parlar-vos d'aquest document molt detingudament, no per res, sinó perquè seria el primer testimoni. I per tant, com a tal, és un fetitxe. Res més que això, perquè tranquil·lament ens en podem anar l'any 1306 i anar al testament de Maimó Bonfill. Maimó Bonfill, el seu testament original no l'hem conservat, però en tenim una còpia de 1684, també perduda, i una còpia de finals de segle XVIII d'aquesta, que és la que veieu en pantalla. Què vol dir això? Que aquest document era important i que aquest document va necessitar de ser copiat, encara per evitar el risc de perdre la informació que contenia. Maimó Bonfill és una de les deixes importants que té l'església de Santa Maria d'Igualada i la ciutat d'Igualada des dels orígens. Devia ser un mercader ric. En tot cas, fa un testament i ens surt com a Ego Maimonus Bonfill Hospitalarius Fundator et Patronus Capelle et Hospitalis Sancti Bartolomei de Villa Aqualatae. I doncs continua evidentment la fórmula testamentària: detentus gravi agri editunia, detingut de greu malaltia corporal, de la qual temo morir, etc, etc. I aquí veiem simplement que al final de tot és una còpia autentificada al gener de 1684. I evidentment ja us asseguro que per la lletra no és del 1684 aquesta còpia, per tant ja estem tenint còpia de còpia, però en tot cas el text està autentificat per un notari. Bé, no sabem, deia, doncs, des de quan és patró d'Igualada, però en tot cas aquesta capella es funda
I per què Sant Bartomeu? Segurament perquè ja era el patró d'Igualada, però en tot cas, això és molt difícil de contestar. El martiri de què va ser sotmès ens ve lligat amb una llegenda que ens transcriu Magí Puig, la seva història del Gremi de Blanquers, i explica una llegenda molt interessant en què uns croats que van a Terra Santa, doncs, amb les croades, una de les moltes que hi va haver al segle XIII, es van allistar i un dels senyors de la Conca d'Òdena que comandava gent d'aquí a casa, doncs, en aquesta companyia hi havia un igualadí de família important que al cel orient, doncs, va fer íntima amistat amb un cristià d'aquell indret. A més, doncs, aquest que era realment un jueu convers, el va ajudar, sinó que a més el va acollir a casa seva i en va tenir cura per guarir-lo d'una ferida rebuda en un combat contra els infidels. En un moment en què la lluita va decantar-se contra els cristians i les coses van anar maldades, romandre a Palestina va ser una imprudència i els combatents es van haver de refugiar en un lloc més segur. Amb tant problema, doncs, el croat d'Igualada va proposar al seu amic oriental que l'acompanyés a la seva pàtria, on es podrien dedicar amb completa llibertat al seu ofici de saonador i a l'exercici de les seves pràctiques religioses. Perquè els jueus, a finals del segle XIII, a Catalunya no eren perseguits. Va venir després, això. Li va prometre totes les ajudes i totes les compensacions en aquests favors que d'ell havia rebut. Van arribar a Igualada i un cop aquí el cristià oriental va instal·lar un obrador de saonar pells, emprant els mètodes de treball que a la zona de Palestina i del proper Orient eren molt més avançats. El jueu convers va introduir els blanquers i saonadors d'Igualada per perfeccionar aquests sistemes d'adob i d'acabat de les pells, ensenyant-los, doncs, aquestes tècniques palestines. També va introduir a Igualada la devoció a Sant Bartomeu i instal·lar a casa seva, tocant al taller, un petit oratori per donar culte al màrtir d'Armènia. A l'Orient Mitjà, aquest sant era venerat com a patró de l'ofici dels blanquers perquè per martiritzar-lo li havien arrencat la pell. Aquesta hipòtesi ens en sembla acceptable. En tot cas, de croades tenim 1202-1204, 1217-21, 1228-29, 1248-54, 1270, 1271-72. I aquesta última ens aproxima moltíssim a una generació anterior, o molt, molt la joventut del que seria Maimó fill, persona que estava fent testament i que per tant era gran, l'any 1306. Mossèn Segura ens diu, per regla general, el titular d'una parròquia és el patró del poble, però hi ha moltes excepcions. Jo creuria que al principi era la Mare de Déu, o sigui, la titular. I també Sant Pere. De fet, la consagració de 1087 de Santa Maria d'Igualada està dedicada a Santa Maria i a Sant Pere. Quan van edificar la capella de Sant Bartomeu, es celebraria també la seva festa, amb més o menys solemnitat. Per circumstàncies que no sabem, per exemple, l'esplendidesa d'un devot o del barri o d'un gremi important com els blanquers, que ja treballaven les pells, sembla que havien de tenir especial devoció a aquest sant, que fou martiritzat traient-li de pell. I per tant, celebraven la festa amb solemnitat, amenitzada amb alegries públiques, de curses, ballades i altres. Aquí ja veurem per què ho diu, això. De fet, fou la festa major, la major festa que celebrava Igualada i per consegüent passar, a fet, a ser la festa major. És una suposició, diu Segura, mossèn Segura l'any 1907, és una suposició que no em sembla destituïda de fonament. No hem trobat, doncs, des de quan és patró d'Igualada, però moltes reunions del Consell Municipal entre 1340 i 1346 anem regirant els llibres d'actes i ens surt que els consells de la universitat, és a dir, del Consell Municipal, es celebren a la capella de Sant Bartomeu i no a la parròquia. En el primer llibre d'actes de l'Ajuntament que tenim ja ens diu que era costum de fer-ne allí. Diu, el síndici predicti, els síndics abans dit, i et universitas dicte ville convocati voce preconia, per veu de la crida, per veu del pregó, in ecclesia sancti Bartolomei ut moris est, tal com és costum. O bé, universitas ville aqualate voce preconiam convocata et congregata in ecclesia sancti Bartolomei, pro ut solitum est fieri in dicta villa, tal com s'acostuma de fer a dita vila. Per tant, 1340-46 ja és costum que es reuneix el Consell Municipal a la capella de Sant Bartomeu. Esclar, per començar, no els devia fer gaire gràcia d'ocupar l'església on hi havia una comunitat de capellans que feien els seus resos, però per què la de Sant Bartomeu? Doncs o perquè hi era el patró o va acabar sent-ho justament perquè el Consell Municipal s'hi reunia i devien acabar o començar invocant la seva protecció o la seva inspiració. És molt normal, doncs, començar una reunió, jo hi he estat a vegades al Consell Parroquial de Santa Maria, es comença amb una petita pregària sense masses pretensions, però demanant doncs, que les coses vagin bé, que tinguem llums en portar bé els afers de la vila. I això devia acabar amb el patronatge de Sant Bartomeu. En tot cas, la devoció a Sant Bartomeu devia anar en augment i el patronatge ja era efectiu i els consellers, per exemple, que tenien cura de la vila, van ser els encarregats de mantenir el seu culte. El 1448, aquest document que veieu aquí, van escriure al bisbe de Vic i li van demanar ajuda per poder reparar la capella. I aquest document diu així: el molt reverent en Crist, pare i senyor, el bisbe de Vic. Senyor molt reverent,
premeses humil i deguda reverència i honor. A vostra senyoria notificam com a gran temps que una capella del gloriós apòstol Sant Bartomeu, construïda dins aquesta vila, de la qual capella nosaltres som patrons. Més clar, l'aigua. A més, aquesta capella devia anar quedant, a més a més, doncs, com a capella pròpia de l'hospital que tenia adjacent. Hospital, oblideu-vos d'hospital en el sentit modern. Un hospital a l'edat mitjana és un lloc on s'hi va a ben morir. És a dir, el que no té un caure mort va caure allà. I sobretot se li presta, a part evidentment d'unes cures dins de les possibilitats de l'època, un plat de sopa, un plat de menjar calent, un jaç, un caure mort i sobretot auxili espiritual. Evidentment, si el patró és el patró, el que es fa, evidentment, és intentar obtenir-ne una relíquia. I això, el 1536, en l'inventari de sagristia es menciona l'urreliquiari de l'Espina i de Sant Bartomeu. I aquest reliquiari no es guardava a la capella de l'hospital, sinó que ja es guardava entre el tresor parroquial de Santa Maria. Segurament pel fet de que ja hi havia un benefici eclesiàstic a l'església dedicat a Sant Bartomeu, és a dir, un capellà que tenia unes rendes per viure i dir misses en l'altar de Sant Bartomeu. Però aquest reliquiari, el divertit del cas és que sabem com va arribar a Igualada. L'ardiaca de Santa Maria del Mar, que era un tal Joan Busquets, en una carta del 1521, els consellers d'Igualada li agraïen la donació d'un gentil reliquiari d'argent daurat, en el qual, segons escriu ell, a una part de l'espina d'aquelles que fou coronat Nostre Senyor Déu Jesucrist i de la pell del gloriós apòstol Sant Bartomeu, patró d'aquesta vila. Per tant, aquí ja tenim la relíquia. Aquesta capella, evidentment, va anar amenaçant ruïna fins que l'any 1935 va ser enderrocada. Però molt abans d'aquest enderroc, en ple segle XX, la talla de fusta de Sant Bartomeu va ingressar cap a 1890 al Museu Episcopal de Vic. És una talla absolutament impressionant, de 1,40 m d'altura, i sabem que ingressa molt, molt antigament, 1890-1893, perquè el seu número d'inventari és molt baix. El Museu de Vic té més de 20.000 peces i té el número 789. I, per tant, les peces ingressaven correlativament i se'ls adjudicava un número. I aquest número és molt baix. Aquesta imatge és molt interessant. A nivell patrimonial, per Igualada té un valor inestimable. Però, a més, és una peça del segle XIII, indubtablement, però té tot l'interès de que sembla ser que no és un Sant Bartomeu. Gabriel, em podries dir què et sembla? Quina impressió et fa que és? Quina impressió et sembla? Quina sensació tens quan veus això? Sí, senyor. És un Crist pantocràtor. És un Crist assegut beneint. Aquesta imatge segurament és el Crist, si no que presidia l'altar major de Santa Maria, que potser presidia aquesta capella, però quan va convenir, quan la cosa ja no s'aguantava per enlloc i feia falta, se'l va transformar en Sant Bartomeu. Tots els apòstols, si no tenen un atribut, és a dir, per exemple, Sant Pau una espasa, Sant Pere les claus, etc, etc, un llibre. I se'l relaciona molt estilísticament aquesta talla amb el Santíssim Misteri de Sant Joan de les Abadesses, que està datat l'any 1251. La figura de l'esquerra de tot es va perdre per la guerra i és una reproducció. Les altres són totes originals. I aquí ve l'interessant. Què esperem trobar en un llibre que porta un Crist? Doncs què diu el Pantocràtor de Taüll? Jo sóc la llum del món, etc, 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 etc. I aquí tenim una fotografia d'abans de la restauració. Sancte Bartolomei, apostole Dei, intercede pro nobis ad dominum Deum nostrum qui te elegit, any 1798. És a dir, Sant Bartomeu apòstol intercedeix per nosaltres, el Senyor Déu nostre, qui us va escollir. I a la que la van restaurar va sortir una inscripció del segle XV, que diu exactament el mateix. Exactament el mateix. La talla és del XIII, indiscutiblement, però la inscripció també us he de dir que és del segle XV, o segona meitat del segle XV, indiscutiblement. Bé, Sant Bartomeu i la festa. Aquí us faré una mica d'excursos per fer-vos disfrutar, si ho aconsegueixo, almenys la meva intenció, amb el que és un dels grans tresors de la Festa Major d'Igualada, la seva col·lecció de pregons medievals. Tenim una col·lecció de crides que es copiaven cada any en el llibre d'actes de l'Ajuntament i que són d'un valor patrimonial incalculable. Sí que és veritat que moltes d'elles són còpies de l'any anterior, però en tot cas hi ha una
amb una regularitat de 5, 6, a vegades 10, a vegades 20 anys, un canvi en les seves formes. Per tant, sí que es repetien, però fins a un cert punt. Aquest és el més antic que es coneix, és de l'any 1374. Podeu veure la data aquí. I diu textualment, va, no us espanteu tant que es llegeix, Diu textualment, ja veureu que de seguida agafa una altra volada. Ara ugats, és a dir, ara ullats o escolteu, que us fan a saber dos homes enamorats que sien venguts de les Índies a tota persona qui vulga córrer, saltar o barra llançar, que sia aquí a Igualada, de dijous primer vinent, que n'hi ha 8 dies, és a dir, d'aquí 8 dies, sia ací a la benaurada festa de Sant Bartomeu Apòstol, com si encerts que hom los haurà al cap del cos, és a dir, el cos és la cursa, per tant, el primer acte documentat de festa major és la cursa, la competició esportiva, és a dir, pujar al pi carregant una síndria, si voleu. Un bel pro, un bel, el cap del cos és el final de la cursa, un bel pro, és a dir, un bell premi. I enmig del cos, cors o cursa, una vella donzella, equipus trempat, temprat, és a dir, trempat, és a dir, ardit o valent, serà aquella s'emportarà i haurà l'amor de sa enamorada. I aquí ja no continua. I evidentment, a més, eren meticulosos, perquè aquest és el paperet que es va donar a llegir pel carrer. Però, com que no van tenir temps de copiar-lo en el llibre d'actes, van insertar aquest paperet a dintre. I diu, el 16 d'agost de l'any de la Nativitat de Nostre Senyor, 1374, fuit predicta preconització facta, és a dir, aquesta crida va ser feta. És a dir, sabem quin dia la van dir, fins i tot quin dia la van pregonar, perquè això també era important. Avui dia, si vosaltres rebeu un paquet, quina és l'acreditació que l'heu rebut? La notificació del carter un cop l'heu signada. Això és l'acús d'aquesta predicada i cridada pels carrers, pel pregoner. I sabem que va ser el dia 16 d'agost de 1374. Però bé, encara més. L'any passat ja em vaig parlar, i ho torno a insistir perquè aquest any m'he centrat en aquests pregons. 1388 es parla de que es faci, es celebra festa major del gloriós apòstol Monsenyer, Monsenyor o Senyor, Sant Bartomeu, 1388. Que aquí es faci, es celebren festa major del gloriós apòstol Monsenyer Sant Bartomeu. Poca broma, 600 anys enrere ja es parlava de festa major. Els detalls fantasiosos en els pregons acostumen a abundar molt, són molt interessants. Sempre hi ha una excusa. En aquest cas, del 1388, doncs és a requesta de dos pelegrins. Deixeu-m'ho llegir perquè així és de pressa. De dos pelegrins partits de les parts de Tramuntana volents anar al Sant Sepulcre, és a dir, que venien del nord i que anaven cap al Sant Sepulcre de Jerusalem. I com si han estat en la dita vila d'Igualada i hagin sabut que aquí es faci i es celebra festa major del dia gloriós apòstol tal, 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 i el temps sia inconvenient, però en reverència i honor del dit gloriós sant, han proposat de quedar-se aquí i celebrar la festa. I per tant, com que han decidit celebrar-ho, oferiran premis al que corri, al que salti, al que sigui més ràpid, al que sigui, en definitiva, més guapo. El 1394, fixeu-vos que som a finals del 14, ja en portem 3, hi ha el donzell que també venint del Sant Sepulcre, ha estat encantat per la fada Morgana, en la vall del fals engany, per molt temps pres i detingut. I hagués fet vot i prometença el gloriós Monsenyer Sant Bartomeu Apòstol que si li empatrava gràcia amb Jesucrist, l'apòstol, com intercessor del Crist, que d'aquella tan greu presó fos prestament deslliurat, ell vendria a vetllar el dia de la seva vigília dins l'església o capella del dit gloriós sant construïda dins la dita vila d'Igualada, en qual sap que del dit sant es celebra festa anual i gran i solemne vigília. 1394, gran i solemne vigília. Concretament ho diu aquí, se celebrava festa anyal e gran e solemne vigília. 1400, altra vegada ja, però aquest cop la fantasia tira cap a una referència política, que els consellers han rebut una lletra dels consellers de Barcelona en el qual els han certificat que el senyor rei en Martí, Martí l'Humà, avui per la gràcia de Déu regnant, ha fet vot de conquerir les illes a ells revelades, és a dir, Sardenya i Còrsega, i que en la dita vila d'Igualada se sol celebrar festa major del gloriós apòstol, altra vegada festa major, i en la qual festa convenen i s'apleguen molts joves
temprats, forts i lleugers per honor de dita festa. Un altre detall interessant, 1404, crida de la vigília de Montsenyer Sant Bartomeu, segona línia, la qual fou feta e cridada dimecres de mentre el mercat se celebrava, a 20 del mes d'agost. És a dir, sabem que el pregó anava a dir-se, l'anunci de la festa es feia mentre es feia mercat. Per què? Perquè és quan hi havia gent. 1419, el fortunós Aimant, que també ha estat encantat i que se'n va cap a Montserrat. 1419, un que també ha estat requerit per una fort vella i formosa donzella i per amor de la dita donzella doncs es quedarà aquí. En fi, vull dir, els que vulgueu, 1419, 1421. Aquest és molt interessant perquè és la primera vegada que s'esmenta que per honor a la dita festa i solemnitat, la dita donzella, que en aquest cas la protagonista era una donzella, tindrà aquí jutglars, és a dir, músics, de diversos instruments. I aquí plourà ballar e dansar, porant haver aquí llurs plaers e de ports de ballar e dansar amb la dita donzella. I d'altra part, a tots aquells qui volran saltar, barra e llança agitar, és a dir, tirar la javelina, o córrer. El 1422 ens parla d'un matrimoni alemany, però torna a sortir la referència de festa major. 1439, torna a sortir el pelegrí, aquest cop de les Índies, que va a Jerusalem i Roma, i si convé, a Sant Jaume de Galícia, però sempre ens pararem a Igualada a celebrar Sant Bartomeu. 1440, un detall molt bonic. Gran i solemne festivitat, a veure si ho trobo, gran i solemne festivitat, i grans valls i solassos. De córrer, saltar, llança i barra, agitar, altra vegada, he fet molts altres solassos, temperaments i lleugeries, tals, ha d'estar per aquí, sí, tals que molt temps ha no foren vistos en alguna part pus vells, més vells, ne pus solemnes. És a dir, bueno, el no va mas, I ja feia uns anys que van apareixent, jo he triat la 1450, però darrere dels pregons de festa major hi ha una de molt divertida, la crida del cors, la crida de la cursa. Perill d'aldarulls. No res menys us fan saber los dits honrats batlles i sotsveguer, el sotsveguer és el que administra justícia en nom del rei, de la dita vila d'Igualada a instància requesta dels dits honrats consellers, és a dir, qui fa aplicar la llei és el batlle i el sotsveguer, però sempre en nom dels consellers, i som carrer de Barcelona. A tots és engles, cap de denes, el cap de dena era el que capinerejava un grup de 10 persones. La vila estava organitzada per poder-se defensar en cas d'un atac, en grups de 10 persones, que es repartien per les torres i per les muralles de la vila. I el cap de dena era el que comanava un grup de 10 persones, una dena. Cap de denes, amb llurs denes, i encara a tots els altres habitadors de la dita vila, qui d'edat sien, és a dir, que tinguin majoria d'edat, que amb totes llurs armes sien prestament el cors, és a dir, que la gent d'Igualada vagi armada a la cursa, sots pena de 50 sous, i que alguna persona estranya so és, habitant fora la vila, de qualsevol llei, condició o estament que sigui, a peu ni a cavall, no gosi portar ningunes armes vedades, és a dir, prohibides, el dit cors, sots pena, cuidado, de 60 sous. 60 sous són quartos, Un sou més o menys és el que es necessita per viure un dia bé. És a dir, estem parlant del sou de 2 mesos d'avui dia. He de perdre les armes, de ser confiscades. I guard-s'hi, qui guardar s'hi ha, que amor alguna no n'haurà. És a dir, i vigilis bé de complir-se això, perquè si el que ho incompleix no hi haurà clemència. És a dir, pagarà la multa i li confiscarem les armes. 1480, aquí ja es parla també de fer solemne ofici divinal decorat de solemne sermó i altres devotes cerimònies. Ja tenim l'aparició del predicot. I ara aquí ve un document capdalt, la crida de 1484. A 24, que la festa, qui serà dimarts primer vinent, qui es comptaran 24 dies del present mes d'agost, anant a la sua capella abdevota professor. Professor, 1484. La processó de Sant Bartomeu està documentada l'any 1484. I aquests ja són exemples menys interessants perquè les crides es van repetint, però veieu que hi ha una continuïtat, En tenim pràcticament cada vegada que hi ha un llibre d'actes, tenim la crida corresponent, aquesta és perquè la vegueu simplement, 1527, 1536, amb un detall molt bonic, el formulari llatí final,
quecuidem preconitatio, aquest pregó va ser publicat per tres llocs per tria loca solita, és a dir, pels tres llocs acostumats. Ja tenim que el pregó es llegeix a tres llocs. De la dita vila, mediante sono tube, sibe de anafil, és a dir, mitjançant so de la tuba, és a dir, de l'anafil. Una trompeta. Eh? Et de tabal. Tabal. Tamborino o tabal? Un timbal, eh, senyors? Berga tremola. I un detall molt curiós. 1536 era això, 1537. El pregó és literal, literal, de l'any passat. Però vaja, una nota. Eh? Jo agraeixo al Màrius que m'ha ensenyat a fer animacions, eh? Guaita, guaita. Xim, xan, eh? Maco, eh? Aquest any no fou feta festa i per això la crida no s'és feta, sinó com ara un any. Vide in alio libro. Mireu l'altre llibre. És a dir, el del 36, que com heu vist també el tenim. Una crida de 1593, simplement perquè veieu com la cal·ligrafia que va canviant. Eh? Això és morbo d'arxiver, és una llicència que em permeto. 1605, eh? Aquesta ja és barroca de ple dret. Crida de la festa, veieu a dalt, del gloriós apòstol i patró nostre, Sant Bartomeu. Però mireu la següent. Crides que es publiquen el dia de Sant Bartomeu. Crida de la Fira d'Igualada. I darrere venia la del Cors, venia la de les Armes, venia la del Mercat. És a dir, es feien una colla de pregons aprofitant que aquell dia sabien que hi hauria gent. I es feien públiques coses. Eh? L'autoritat municipal aprofitava per fer públic tot el que els convenia. I ara aquí en ve una altra de maca. La lletra és infernal, però és molt bonica. 1619. Ara ho hi ets a tothom generalment, etc. Què us notifiquen i us fan saber els magnífics senyors batlles de la vila d'Igualada? Dissabte primer vinent, que comptarem a 24 del present mes, serà la festa del gloriós Sant Bartomeu Apòstol, de Nostre Senyor Déu Jesucrist, apòstol de Nostre Senyor Déu Jesucrist, i patró d'esta Universitat d'Igualada. I se hagi sempre acostumat de temps immemorial, a esta part, és a dir, avui dia, cap aquí, celebrar en dita festa solemne ofici i sermó en la iglesia parroquial de dita vila, i ara ve quan el maten, i hem dit 1484 la processó, i fer una solemne professó per dita vila, aportant per aquella la figura del dit gloriós sant patró nostre. Per tant, em permeto de fer un petit clic d'ulls de l'arbitrarietat que a vegades se'ns ha dit volent recuperar una processó de Sant Bartomeu. Eh? Mireu quina arbitrarietat tenim aquí. Eh? Si voleu, ho tornem a llegir, però crec que no és necessari. Eh? Aportant per dita vila la figura del dit gloriós Sant Patró Nostre de temps immemorial. 1619. Eh? O sigui, ens anem a 400 anys pel cap baix, que poden ser 550, si ens n'anem ja al pregó de 1484. Bé. Presa de consciència de la festa patrimonial. A mi m'agrada molt el vídeo del Ramon Felipó, que com que l'àudio és molt defectuós, inclús us podré fer de veu de doblador i si no se sent bé, us ho llegiré, el que diu. És un dels... Sí, efectivament, no se sent, eh? Bé, doncs us llegeixo verbo ad verbum el que diu. La Patum és de casa. La Patum representa la tradició familiar, el fil conductor de la vida. És una cosa que no s'improvisa. La Patum és una cosa que ens ve donada pels pares, pels avis, que permaneix, que ve del temps. És que el so és molt baix, eh? Cadascú ha fet la Patum que li ha tocat a la seva època. La Patum és de casa. La Patum representa la tradició familiar, el fil conductor de la vida. És una cosa que no s'improvisa. La Patum és una cosa que ens ve donada pels pares, avis. Evidentment, aquests documents no me'ls ha donat la tieta, eh? Són els pares i avis. Eh? Improvisació, jo tampoc l'acabo de veure. Vull dir, porto pregons des del 1374 i som al 1619. Eh? Continuo. Que permaneix. Que ve del temps. Que no està encarcarada. Cadascú ha fet la Patum que li ha tocat a la seva època. Jo, per mi, els millors Patums són les d'abans. Però no perquè les de quan jo era jove eren millors, sinó perquè jo era jove. Però la Patum, per mi, té una gran virtut. És de les poques festes al món que les pot fer tothom. Petit parèntesi. Atac de bergacentrisme.
Qualsevol festa la pot fer tothom. No és una exclusiva de la Patum, això, eh? Tanco parèntesi. Però és que a Berga hi ha bergacentrisme. Gràcies a això tenen el que tenen, també, eh? I cadascú es fa segons l'edat, segons l'època que li toca. Indubtablement, les Patums, per mi millors, van ser els anys de la transició democràtica. Però ara la Patum la trobo sensacional i l'he vist d'una forma diferent. De la mateixa manera que el meu pare o els meus avis van viure la Patum totalment diferent de la que hi ha ara, però sent un fil constant. Era la mateixa guita, els mateixos gegants, els mateixos nans, la mateixa àliga, els mateixos cavallets. I això és Patum, és la força d'un poble que sap el seu passat, o hauria de saber, i un futur que Déu dirà. Molt bé, el futur Déu dirà, però el passat el poble el sap o l'hauria de saber. O l'hauria de saber. Bé, diem, doncs, 1619, processó des de temps immemorial, aportant per aquella la figura del dit gloriós Sant Patró Nostre. A més, diu que el dia de dissabte, quan sentiran tocar les campanes, tothom acudeixi a l'església per oir missa i els oficis divinals, i també per acompanyar la dita solemne processó. I això ho faran devotament. I entrant en el joc del dematí del Pau i de l'Àngel. Perquè l'udit gloriós Sant Bartomeu, patró de dita esta universitat, intercedesca davant Nostre Senyor per esta dita universitat i habitants d'ella. Per tant, tornem a tenir l'element del col·lectiu que es posa davant d'una divinitat i li demana prosperitat, salut, diners, èxits, el que vulgueu. Cadascú demani el que vulgui. Aquesta processó encara ens surt en el programa del 1861 com un programa versificat, la que sortirà pomposa de los valls en seguiment, és a dir, de les danses, ostentant la rica imatge que s'adora reverent. Evidentment, la rica imatge, ara hi entrarem. Aquestes festes, doncs, la imatge, un cop havien acabat les festes, la imatge es havia tornat a la capella anexa a l'hospital, on potser estava la resta de l'any, no ho sabem. En tot cas, la imatge també participava a la processó del Corpus, com un tabernacle més, encara que destacat. Perquè en els sants de la confraries, doncs, s'esmenta, el baró de Maldans l'esmenta, i ens parla, doncs, de que ha vist tots uns tabernacles, de Sant Isidre, de Sant no sé què, l'any 1810, i un Sant Bartomeu de Plata, que diu que aquell any, precisament, 1810, pel mal francès, no s'ha gosat treure. Però el 1670, el 9 de juny, és a dir, no pas per Sant Bartomeu, sinó per Corpus, es van pagar als músics, Jerònim Ferrer, músic, i els seus companys, 8 lliures, 8 sous, és a dir, 8 lliures en el lloguer del dia de Corpus, i 8 sous, aquests 8 sous són per el que sonaren a la professó el dia que tornaren Sant Bartomeu a la seva església. Per tant, aquesta imatge es torna en processó a la seva capella. 1670, el dia de Corpus. Per tant, aquesta imatge concorre també a la processó de Corpus. Quan va deixar de sortir aquesta imatge? Segurament l'any 30. L'any 30, el programa de Festa Major ens diu que la sí sortirà del temple, la processó de Sant Bartomeu. Les autoritats honoraran el sant amb la seva assistència, aquest acte de devoció. També formaran part de la corrua les comparses populars. Mentre la processó volti pels carrers de la ciutat, aquí ve el toc modern, el senyor Bonamusa evolucionarà amb el seu avió i llançarà flors en honor de Sant Bartomeu. O sigui, imagineu-vos l'avioneta de turno tirant floretes mentre el sant passa. Una cosa molt mona. Però en tot cas, la seqüència ritual, Igualada hem perdut el tren, Vilafranca sí que és bona, Vilafranca sí que és important, perdoneu, 1930 i encara tenim una avioneta, l'il·luminat de turno amb una avioneta tirant pètals de flors perquè Sant Bartomeu surt pel carrer. O sigui que el meu pare no va néixer gaire després d'aquesta data. Una mica sí, però no gaire més. És a dir que jo no tinc personalment, no tinc nassos d'admetre o em nego a admetre que la seqüència ritual d'Igualada s'ha trencat. M'hi nego. Perquè fins a l'any 77 la Festa Major se celebra per Sant Bartomeu. I l'ofici encara es fa avui dia. Que no tenim la imatge, no patiu, aquest any ja la tindrem. Però no ens creguem que Vilafranca són millors, que nosaltres no, que nosaltres sí que tenim un tall infranquejable, que nosaltres ja no podem ser patrimoni, perquè això no és veritat. No és veritat. El que hem de fer és fer-ho bé. Aquest seguici folclòric, doncs, se celebra, doncs, en l'origen del Corpus, però passa també, doncs, a la Festa Major, i la prova, doncs, són aquestes processons de 1619 de temps immemorial. Quan hi van anar els valls no ho sabem, però en tot cas és evident que els programes de Festa Major de 1851, que és el primer que coneixem, ja s'esmenten aquests valls. Per tant, segurament, com a molt tard, després de la Guerra del Francès, 1808-1810, aquests valls estan anant a la processó.
I llavors, aquestes imatges són importants al final del seguici, evidentment, perquè aquest model festiu que nosaltres, el del Penedès i el Camp de Tarragona, amb uns orígens evidentment igualada amb el model de la Catalunya Vella i el de Barcelona, però transposat al model de la Catalunya Nova durant el segle XVIII i XIX, necessita tots aquests símbols. I el Jan n'ha parlat abastament, el Salero, els Macers, la Guàrdia Municipal, l'Àliga, i totes aquestes demostracions públiques d'alegria i de festa pels carrers. Però només cal que anem a veure altres elements i altres imatges, com tot seguit veurem. A Igualada es feia aquesta passacalla que sortia a la vigília de la festa. Recordeu, gran i solemne vigília. I curiosament, vas a un programa de 1850 i diu que a les 9 del vespre de la vigília sortia una passacalla. Clar, tenim 300 anys de distància entre l'un i l'altre, però mira tu per on, les coses casen, aquí ho deixo. Bé, per tant, aquesta imatge, penso que ja porteu tot el dia veient sants i tot el dia veient danses vinculades directament a aquests sants, aquesta imatge ja era de totes, totes necessària. I ara entrem a la imatge. Va, ara entrem quan el mata. Tenim altres referents, no és l'única. Aquest és per mi el model d'imatge de plata processional català, la primera. L'imatge de Santa Eulàlia encarregada pels consellers de Barcelona al gran argenter Joan Perutxena entre 1644 i 1648. Aquesta està al tresor de la Catedral de Barcelona. És una peça gran, és una peça més d'un metro, és una peça d'una grandíssima qualitat i a més està molt ben conservada. Porta la creu estada, la creu de Sant Andreu o de Santa Eulàlia en aquest cas, la creu del Martiri i la Palma. Veieu que conserva la corona, que és el, com veureu després, Sant Bartomeu Igualada, no la conservada. La peanya també us ho recordarà moltíssim. Per tant, aquesta és, al meu entendre, tampoc es pot demostrar, el que segurament és la imatge, malgrat que en tenim del segle XV i XVI, tenim alguns àngels custodis de plata que porten la Vera Creu, etc, etc, d'aquestes èpoques més reculades, però aquesta és per mi la imatge que determina el model tipològic sobre una peanya hexagonal, la figura de plata repujada, decorada amb fluïdures, amb una túnica rica i amb les carnacions de mans i cara pintades. Un de proper. Algú sap què és això? No, bueno, és una peça poc coneguda. És feta a Reus per un tal Josep Alvarado a finals del XVIII. És el burreliquiari de Santa Coloma de Queralt. Bé, un dels hits. Sant Pere, el bust de Sant Pere de Reus, que a més és un bust reliquiari. Aquí sí, aquí aquest pot anar bajo palio perquè és una relíquia, aquí no és una imatge. Aquí tenim, suposadament, un tros del crani de Sant Pere. I el tabernacle, evidentment, que no falti. Aquestes imatges normalment es portaven dins d'un petit tabernacle o d'un petit templet. Nosaltres no hem sigut tan ambiciosos i hem fet simplement una camilla, un baiard, però us asseguro que el Sant Bartomeu de Plata d'Igualada sortia sota un petit templet com aquest. Segur, Segur, no en tingueu cap dubte. Tenim fotografies d'altres sants a Igualada, en processons d'Igualada, i sempre hi ha aquest tabernaclet. I això és un hit a la Catalunya del segle XVI, XVII i XVIII. El Sant Pere de Reus és absolutament magnífic. És una obra datada del 1696 feta a Barcelona per Francesc Via, que és per mi el principal argenter de la Catalunya del seu temps. Una peça d'una qualitat excel·lent. I ara veureu que té molts detalls que recorden el d'Igualada. Sant Pedro Apòstol, per si no queda clar, que ho tingueu clar, un trosset d'os, amb un envidre, evidentment, no fos cas que algú la toqués, i quedeu-vos un moment, així a tall d'exercici, d'observació moraliana d'història de l'art, amb aquests tulipans, i amb aquests detalls del reixat. Aquí ho deixo, aquests tulipans i aquests reixats. A Reus, a més, aquesta imatge, com que és un tret identitari i un dels tresors de la població, almenys tresor espiritual, es guarda amb una urna a l'altar major, sota la imatge potentíssima i nova de Sant Pere, dins una urna amb tres claus. Una la té el rector de la Prioral, el prior, el que seria l'arxiprest de Santa Maria. L'altra la té el cap o degà o el més gran o el representant de la comunitat de capellans. Ara aquí ja no n'hi ha de comunitats de capellans, però totes les parròquies importants hi havia una col·lecció de capellans que vivien a l'entorn de la parròquia i resaven les hores canòniques amb regularitat. L'altra clau, i l'altra la té l'alcalde, encara ara. Per tant, per obrir aquesta urna hi ha d'haver la comunitat, que és el que ha dit el Sant Grau al dematí. És un element comunitari, no és un element de la parròquia, es guarda la parròquia perquè és un element sagrat. I es guarda en sagrat. I per què desenganyem-nos? L'església en moltes poblacions és l'edifici més fort. I on potser algú tindria més escrúpols a cometre un robatori, o un furt, o un acte irreverent. Però en tot cas,
es guarda en sagrat, però amb claus que no estan sempre només a les mans del clergat. De fet, ja veurem, el Sant Bartomeu porta l'escut d'Igualada. I l'inventari de 1698, on surt la imatge, ens l'esmenta la sagristia. Però ja m'agradaria veure qui la va pagar, aquesta imatge. No ho sabem, però ja m'agradaria veure qui la va pagar. Aquí veieu les tres claus, no m'ho invento pas, tres panys, i com que és una relíquia, aquesta pot anar sota pali. Un pali de 8 parts, poca broma. I, evidentment, l'àliga li fa el ball de catament. Àliga amb les ales obertes, mirada frontal, coronada, daurada, qui no es veu però amb el bastó de comandament, una cosa bastant potent, bastant potent. Us sonen aquests tulipans? Us sona aquesta decoració reixada? Imatge de Sant Josep, no de Sant Bartomeu, de Sant Josep, entregada als consellers l'any 1686, per tant, feta abans de 1687, sigui el mateix 86, o sigui 10 anys abans, o 20, però jo estic convençut que això és una peça de Francesc Via. Una altra imatge devocional. Aquesta no sabem si anava en processó, però evidentment Sant Josep devia ser patró d'algun gremi, i evidentment aquesta imatge devia sortir amb el seu tabernacle a la processó del Corpus, no en tingueu el menor dubte. És una peça esplèndida, segurament artísticament potser encara és millor que el Sant Bartomeu. Tot fulla de plata, no és una talla, no és una talla, i trobem el rostre de plata amb les seves carnacions pintades damunt de la plata. Perquè aquí no es tracta només de fer ostentació, si s'ha de pintar damunt de la plata i s'ha d'amagar, s'amaga, cap problema. I aquí tenim per fi el nostre papu, el patró. Aquesta és una foto anterior a la Guerra Civil, segurament, o com a molt just de postguerra. Encara porta el ganivet, que ja fa tota la impressió de no ser l'original. I bé, anem-ne a parlar una mica. És una imatge que porta el punxó MA. Un cop ens hem mirat els repertoris d'argenteria, aquest punxó el feien quan cada vegada que es feia una obra d'argenteria o d'orfebreria, l'argenteria aplicava aquesta marca. La marca no és altra cosa que el nom del lloc on ha estat feta. I per tant, és una mena de sello de garantia gremial i també prova que la imatge ha passat els controls tant de llei del metall, perquè podies encarregar una imatge amb una llei de plata que portarà doncs dues parts de coure i 20 de plata i que l'argenter et fotés un gol i que n'hi fotés 6 de plata i les corresponents menys 6 de coure i les corresponents menys de plata, és a dir, et podien fumar un gol. Per tant, la peça havia de passar un control extraient mostra del metall, fent una anàlisi per uns pèrits i per tant garantint que la llei d'aquell metall era la corresponent. Veieu per això que els detalls també no deixen de ser, no desentonen amb el Sant Pere de Reus. La túnica, doncs, el que interessa que no brilli és tot picat amb un puntejat, aquesta túnica floral, els motius no són tan, potser tan paral·lels amb el Sant Pere com el que veiem amb el Sant Josep, però en tot cas una imatge molt cuidada, molt elaborada, molt decorada, amb aquest gust típicament barroc, la peanya hexagonal i l'escut d'Igualada. Per tant, el sello municipal aquí és, És una imatge, no en tingueu el menor dubte, és una imatge processional. Restes d'un ancoratge d'una corona, que no tenim i que evidentment no s'ha fet. Primera, perquè no és necessària, i segona, perquè no tenim ni la més remota idea de com era. Detalls de la túnica, és veritablement esplèndida, esplèndida. Hi ha un treball acuradíssim d'argenteria. El Sant Josep i el Sant Bartomeu, mentre el restauraven, aquí sí que us ensenyaré una miqueta, perquè vegueu com ens la vam trobar. Això és el Sant Bartomeu tal com estava l'any 2004-2005, negre com el carbó i amb un braç tan estripat i tan fet malbé que s'aguantava amb un fil ferro lligat al cap. O sigui, imagineu-vos com ens la vam trobar. La peanya, abans de restaurar i després de restaurar, evidentment no hi ha color. Us asseguro que portava més merda que un pal de galliner, aquesta peça. Ha trebat el contrast de Mallorca. Més detalls de la peanya, la mà un cop desmuntada, això és un detall simpàtic, potser no us hauria d'ensenyar, però bueno, les figures també tenen ànima i també tenen entranyes, i bé, doncs aquests són los paños menores de la imatge. Aquí veieu el llibre, veieu que hi ha un gruix de plata considerable, no és massissa, evidentment, perquè no es podria aixecar de terra, però veieu quin gruix, La planxa pel cantó de dintre, evidentment no ha estat brunyida ni polida, per tant no brilla, té l'acabat tal com va sortir del foc. Algun estrip, evidentment, perquè és planxa i perquè ha rebut més patacades de les que aparentment un voldria haver-li donat. Penseu que ha sobreviscut la guerra de successió 1700-1714, la guerra del francès, les tres carlines, la desamortització de Mendizábal, els fets d'octubre del 34, la setmana tràgica del 1909 i la guerra civil. Porto nou, Déu-n'hi-do.
Aquesta és l'imatge tal i com la tenim avui. Sense el ganivet, perquè el ganivet era postís, el vam fer l'any 2008, perquè l'havia perdut, però aquest és el reportatge que se li va tirar a l'hora de fer-ne la còpia. Veieu la restauració al braç, amb unes resines epòxi, per tal de consolidar-ho. Per tant, aquesta imatge podria sortir, sí, però si ens ho podem estalviar, millor. I un detall molt interessant. Restes de colradura. Aquesta imatge segurament havia estat pintada amb algun tipus de vernís perquè fos amb aparença daurada. O fins i tot podria haver portat algunes traces de color. El que passa que tenim tan poca informació que no ens atrevirem ara a pintar la còpia. Però podria haver portat color damunt d'aquesta imatge. O sigui, és el luxe pel luxe, pintar damunt de la plata. Més restes amagades, allà on la fragona i el netol no van arribar, i el bicarbonat i el drap i les ganes de fer la neta de la sagristana de turno no van arribar, doncs va quedar la resta de colradura, aquesta colradura. Que no és, en aquest cas no és un bany d'or, segurament és un tipus de vernís o... no sabem a saber què és. Aquest és l'equip d'Imperterritos Galos que el desembre del 2011 doncs, vam anar a buscar la imatge quan ja vam tenir prou diners per atrevir-nos a fer-ho i doncs la vam baixar. I aquí tenim el senyor Masalles mirant-se una mica el mullader que li venia a sobre i les hores de feinada que li venien a sobre a l'hora de fer la còpia. Se la va examinar degudament i es va començar un modelat en fang. Això ho faig també una mica perquè amb el rotllasso que us he fumut doncs ara respirem tots una miqueta. El modelat en fang, van aprenent detall, cada vegada s'hi sembla més, i aquestes són les últimes imatges que en tenim, on ja es comença a perfilar el florejat del mantell. Aquestes són les imatges, la imatge poc abans d'entregar-la per fer l'emmotllat i per tant fer la còpia. Fixeu-vos que tant el Jan com l'Àngel i en Pau han parlat que quan un element no es pot tenir o no es pot treure l'original, fer-ne una còpia. No una versió, ni una interpretació, ni el que a nosaltres ens sembli. Perquè quan es va parlar d'això, algú va suggerir de fer un Sant Bartomeu o una escultora local. O amb un escultor local o de fora, és igual, de fer un Sant Bartomeu. Era incorrecte? No, al meu entendre no. Ara, si teníem això pel mig, era un error garrafal. Per què? Doncs perquè l'imatge la tenim. El que hem fet nosaltres no és un Sant Bartomeu com Déu ens ha donat a entendre, sinó una còpia de preservació. Oficialment traiem l'original, però per no córrer riscos trobem una còpia. Això, al meu entendre, és patrimoni en majúscules. Aquest us en volia parlar perquè és el més conegut. És una imatge veritablement impressionant, feta per Sunyer Morató, no sabem quin dels dos, són els dos socis que treballen en l'obra del retaule de Santa Maria d'Igualada. Algú havia dit que la peça estava feta cap a 1740, jo vaig trobar un document ja fa molts anys, que després algú l'ha publicat per fi, perquè jo no podia, a Òpidum, la revista que va sortir fa un any, escàs, a Solsona, com acabat ja definitivament el retaule tota l'obra de talla l'any 1729. Per tant, aquesta peça estava, potser no pintada, segurament no estava pintada, però sí col·locada al seu lloc l'any 1729. És una imatge que fa més de 3 metres, d'unes dimensions descomunals, amb una força escultòrica brutal, i bé, amb una personalitat i una... Bueno, per mi és una de les millors talles. Després la Mare de Déu i els Atlants de baix és per mi una de les grans talles del segle XVIII català. És absolutament impressionant. Penseu que el retaule es va contractar el 1718 per un preu de 8.200 lliures. 8.200 lliures, hem dit que un sou és la quantitat per viure degudament un dia. Una lliure són 20 sous. Per tant, podríem parlar que un sou són 30 euros o 40, una lliure seria 20 vegades més, 160 euros, 200 euros, doncs multipliqueu ara això per 8.200. Cap casa d'Igualada valia aquesta morterada, cap casa d'Igualada. De fet, el retaule està acabat l'any 29, però quan el Sunyer fa testament per darrera vegada, el 1751, encara li estaven devent 2.900 lliures d'aquest retaule, que segurament no va cobrar mai. Ja us dic, és una imatge molt espectacular, situada a uns 15 metres d'altura, amb aquesta fornícula dalt de l'àtic del retaule. Com que és una advocació cabdal per la vila d'Igualada i una figura principal en el concepte d'aquest conjunt del retaule, se la va posar més amunt fins i tot del Pare Etern, però a part d'aquest discurs marià, que és la Mare de Déu, Sant Joaquim, Santa Anna, i a partir d'aquí ja comencen els sants devots de Sant Roc i Sant Faust, el Faust era el vot del poble de 1705 perquè van arribar les relíquies, un cas molt paral·lel a Sant Fèlix de Vilafranca. Sant Faust hauria pogut acabar sent el patró d'Igualada i el que vehicula és la seva festa major.
Qui era el patró de Vilafranca abans de Sant Fèlix? Algú sap? Sant Ramon de Penyafort, efectivament. La primera menció del drac i de l'àliga són l'any 1600-1601, precisament quan se celebrava que va arribar el breu pontifici de Roma anunciant que l'havien fet sant. I aquí van fer gran festa. Què va passar? Sant Fèlix arriba a les relíquies el 1699, Sant Fèlix. Se'l fa patró de la comunitat de preveres, la comunitat de capellans. Res, res a veure. Però es van fer unes rogatives i va ploure quan va convenir. I aquí es va cabrear. I es fa un vot de poble. 1771 se'l fa patró de Vilafranca. Per tant, la festa major de Vilafranca, festa major amb Sant Fèlix. No la busqueu abans de 1771, segurament. El Corpus és un altre tema. Però els balls de panderos, de cercolers, aplicats a la festa major de Vilafranca, segur no els busqueu abans de 1771, perquè no ho trobareu. Crec jo, eh? Potser, bé, clar, òbviament, potser en honor a Sant Ramon de Penyafort sí, però crec que en aquella època el Corpus encara tenia massa potència. La festa major, les festes majors comencen a sortir com a vots de poble, el claustre de Solsona és el 1653, per la pesta del 52, Cardona el 54, precisament, són coses molt del 17. El cas d'Igualada, que es parli de festa major de Sant Bartomeu el 1388, és inusual. La seqüència de festa major de més de 600 anys, per mi, és un valor patrimonial indiscutible de la ciutat d'Igualada i de poques més. Potser Santa Tecla Tarragona, que el braç arriba el 1321-22, i jo no en conec d'altre. Potser Santa Eulàlia, Barcelona, també es venerava des del segle IX-X. Quin? Sant Pere Reus, no sé... Sant Sebastià Mollà, també... No sé, a Mollà sí que sé que el patró era Sant Sebastià i la figura de plata era del segle XVI perquè he fet el Felip Ros a finals del XVI. Però, festes majors. És que a més Igualada tenim els nassos, no en un document, no és casualitat, no. 1388, 1394, 1400 no sé quan, festa major. Això és divertit, això, eh? Bé, en tot cas, doncs, bé, podem parlar un altre dia amb calma, si voleu ho podem anar a veure un dia, però el que m'agradaria és acabar amb aquest poema. He promès que acabaria a un quart i falta un minut, per tant, m'agradaria llegir-vos aquest poema, encara que el tingueu projectat. És un poema que va publicar mossèn Forn. Mossèn Forn era un capellà de Santa Maria que va ser assassinat per la Guerra Civil. Era un poeta exquisit, per mi era un poeta exquisit, i aquest poema va sortir al programa de Festa Major de 1930. És un poema que a mi em costa aguantar la llagrimeta, o sigui, intentaré acabar-lo. I es refereix, evidentment, a la imatge del retaule, a la de dalt, a la que heu vist. Diu, des de l'alt mirador del vell retaule, dolç i auster, senzill i noble, ens adoctrina encara amb sa paraula l'home de Déu, Sant Bartomeu, patró del nostre poble. Paraula feta gest i fet exemple, que l'ample nau no fa estremir, però penetra el cor de qui el contempla amb ulls de cristià i d'igualadí. El sentit identitari ja era reivindicat l'any 30. No ens llevem nosaltres, un sentit identitari. Els diaris de l'any 74 i 75 estan plens d'escrits del besavi de l'Enric Puig dient, ei, que la festa major no se celebra per Sant Bartomeu. Ei, els valls on són? On és la moixiganga? El Marcelí, otro tanto. I abans el Marcelí d'altres, eh? És a dir, la seqüència ritual a Igualada potser s'ha trencat una mica més que Vilafranca. La discontinuïtat potser és 20 o 30 anys més gran. Però les veus que es van aixecar demanant de reprendre aquesta seqüència, no van faltar, hi van ser. Hi va haver gent inquieta perquè això veien que es perdia. I espero que això us impacti. Per això, per tant, com la d'ahir, la Igualada d'avui sabrà copsar-la, la paraula vivent del Sant Patró, i n'entendrà la parla, i sabrà recordar-ne la lliçó. Primer donar la pell, com ell, que vendre's l'ànima. Visca Sant Bartomeu.